veritat. Demà és un dia d'aturada general. Demà hem quedat a les 11 a la plaça Miquel Viada davant de l'estació. Allà es tallarà la nacional. També s'intentarà que la Renfe no funcioni fins que siguin les 5 de la tarda per anar a Barcelona a la manifestació de les 6. També des de l'estació anirem amb manifestació fins a la Laia Barquera i bloquejarem l'entrada de Mataró i la sortida per l'autopista. Els companys i companyes d'Argentona ho faran a l'AP7. Per tant, demà molta calma, molta fermesa i unitat.